Cocodril Club. 31 anys en antena. Cocodril Club. El programa Revival de l'Albert Malla. Moltes gràcies per estar en connexió, si ets dels habituals, i molt benvingut al club, si t'acabes d'incorporar a la sintonia. Algú va dir: hem d'aprendre del passat, viure el present i treballar per al futur. En aquest programa divulgatiu de la cultura musical pop-rock, les cançons les escollim junts. Hola Albert, soy Santo de aquí de Rubí. Te llamo porque me gustaría oír la canción de los años 70, que es de Hell Halber y su Tijuana Brass. La canción exactamente se titulaba La Pulga de Tijuana. Me encantaría volverla a oír otra vez. Muchas gracias. Ostres, això sí que feia temps que no sonava en el programa. Bé, en realitat només ha sonat una vegada i fa molts anys. És representativa d'una època en què encara triomfaven els temes absolutament instrumentals. I d'això en sabia molt el senyor Hell Halber, al que hauríem d'estar molt agraïts molts locutors de ràdio, perquè ens facilitava moltes sintonies. Sempre s'ha dit que queda malament que un locutor parli a sobre d'un senyor o d'una senyora que estiguin cantant, però que no queda tan malament si la música de fons és instrumental. L'amable amic comunicant ha dit que es deia La Pulga de Tijuana, però no, en realitat es deia La Pulga Espanyola. Sí, Spanish Flea. I tampoc és dels anys 70. Com deia l'arxiu de contestar automàtic, es va publicar el 1965. Bueno, és molt agradable, no? Escoltes Cocodril Club. El programa Revival de l'Albert Malla.
aquí. Pots escoltar-lo per la FM, a qualsevol de les 100 emissores que l'emeten en diferents dies i horaris arreu de Catalunya, Andorra i les Balears. Algunes d'elles també en simultani per al canal de ràdio de la teva tele, de la TDT. Et ve de gust donar una volta per fa 40 anys? Et proposem escoltar i compartir la millor cançó de cada mes de 1984. Bueno, a l'escoltar-la es comprovaràs com jo, preparant el programa, que sembla mentida que hagin passat ja 40. En qualsevol cas, va ser un any musicalment molt intens, que començava el mes de gener amb un tema, sei. Bueno, us podeu imaginar què passa quan dos dels més grans com Michael Jackson i Paul McCartney es posen a treballar junts? Doncs aquest és el resultat. Say, di. Estava pensant que abans d'aquesta gravació no era gens habitual que dos grans de la música es posessin a tocar i a cantar junts. Potser van crear escola, perquè fins a l'actualitat han hagut molts exemples. Per exemple, Julio Iglesias amb Stevie Wonder, Plácido Domingo amb John Denver fent Alanis Song. Aquest Say, va ser la millor cançó del mes de gener de 1984 amb Michael Jackson i Paul McCartney. La de febrer era d'un personatge de sexualitat ambigua que es diu Boy George i que era el líder de la banda Culter Club. I'm a man who doesn't know how to say
recordes, cocodril? Come, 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 Chameleon. Per cert, recordo que el company radiofònic amb el que vaig tenir l'ocasió de treballar als anys 80 i en els últims anys molt televisiu, Alfons Arús, aquí en el programa, ens va dir que aquesta era la cançó de la seva vida perquè mentre sonava a l'Up and Down ell li va fer el primer petó a la que després va ser la seva dona. L'Angie. Culture Club era una banda d'estètica glam formada a Londres. Recordo també que no sé quina va fer el seu líder, Boy George, que la condemna per aquell fet delictiu va ser que escombrés als carrers de Londres perquè la gent el reconegués i es morís de vergonya. Bueno, jo suposo, com us deia abans, que aquestes cançons sembla mentida que tinguin 40 anys perquè és que no han deixat de sonar mai. Encara les posem a les nostres sessions de ball i la gent les coneix de totes les edats, les balla i les canta. Estava pensant que això tampoc s'havia donat abans. Per exemple, als anys 60 era habitual ballar i escoltar per la ràdio cançons de 40 anys enrere, o sigui, dels anys 20. Em sembla que no. Però aquesta va ser la millor del mes de març del 84.
Aquest és el títol, Girls Just Want to Have Fun, que aquí es va dir, les xiques solo quieren divertirse. Segons sembla, quan surten de farra, els nois busquen també altres coses. Molts, molts records de ràdio amb totes aquestes cançons. Per exemple, la que canta Cyndi Lauper, nascuda a Brooklyn el 1953, que a banda de cantant també és actriu i activista, en un d'aquells concursos curiosos que organitzen, va sortir com la guanyadora a l'artista pitjor vestida dels anys 80. Per cert, tu ja hi eres, l'any 1984. La millor cançó del mes d'abril va ser número 1 a diversos països, no és el cas del nostre. Però tots dempeus, perquè és de Phil Collins, que el pobret està bastant fumut. Això era d'una pel·li, Ends All Oats. How can I just let you walk away? Just let you leave without a trace. When I stand here taking every breath with you, ooh, you're the only one who really knew me at all. How can you just walk away from me when all I can do is watch you leave? 'Cause we shared the laughter and the pain, shed the tears. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now. There's just an empty space. There's nothing left here to remind me, just the memory of your face. Well, take a look at me now. La cançó es diu Ends All Oats, contra tot pronòstic, i era el tema central de la pel·lícula del mateix títol, que a Espanya es va dir Contra Todo Riesgo, i a Sud-amèrica El Poder i la Passión, una pel·lícula nord-americana d'aquell mateix 1984, interpretada per Phil Collins, el vell amic Phil Collins, nascut a Londres el 1951, sí, ara té 73 anys, però com us deia, té molts problemes de salut des que va patir una lesió de columna el 2007 que li va provocar danys a les vèrtebres de la part superior del coll i els nervis. El 2022 va participar en un concert del Genesis on va actuar, bueno, molt limitat, amb una cadira de rodes. I ara seguim dempeus perquè Lionel Richie, l'exlíder de la banda Commodores als anys 80, s'ho va endur tot. I s'ho mereixia, perquè va fer tantes bones cançons com aquesta, la millor del mes de maig del 84, que senzillament es diu Hello. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I've kissed your lips a thousand times. I sometimes see you pass outside my door. Hello, is it me you're looking for? I can
you know just what to say, and you know just what to do, and I want to tell you so much. I love you. Sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying, quan encara es ballaven lents a les discoteques. Bé, aquest és un costum que no hem perdut mai a les sessions Cocodril, que per sort seguim celebrant cada diumenge a la tarda a la discoteca Barrocos de Barcelona des de les 6 en punt i fins a les 10. Is it me you're looking for? Això sí, a 9:15 posem 3 lents d'or. And I wonder what you do. Suficients per trobar parella. Are you somewhere lonely, someone loving you? Tell me how to win your heart, for I haven't got a clue. But let me start by saying I love you. I love you. Sempre, I love you. Lionel Richie, nascut a Alabama, aquella ciutat que molts vam conèixer, ens vam interessar per ella, per el gran tamarro dels Lynyrd Skynyrd, Sweet Home Alabama, Dulce Hogar allà en Alabama. I el mes de juny, novament, la millor cançó va ser de Cyndi Lauper, i a més, aquest tema va ser el que ens va demanar aquí al programa en Joan Ridao, el polític d'Esquerra Republicana de Catalunya. Time After Time. Darkness has turned to gray, watching through
Time after time. Aquesta és maca, eh? Cyndi Lauper. La millor cançó del mes de juny del 1984. Una rere l'altra. Així sonen les cançons de 1984 en aquest moment del programa. T'acompanya Albert Malla. I encantat de la vida d'estar al teu costat encara avui dia. Compartint tanta bona música. La dels millors anys viscuts. El mes de juliol, Prince. When Doves Cry, aquí el geni de Minneapolis. Cry. Maybe I'm just like my father. Quan els coloms ploren. Maybe I'm just like my mother. Prince i la seva banda The Revolution. Prince, nascut a Minneapolis, a Minnesota, Estats Units, el 1958. Marxava a l'altra dimensió, el 2016. I la millor cançó del mes d'agost d'aquell 1984 era la cançó principal d'una saga que continua a la gran pantalla amb bastant d'èxit. Vaig tenir l'ocasió d'entrevistar personalment el seu intèrpret, Ray Parker Jr. Esclar, eren els Cazafantasmes. Ghostbusters. There's something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Afraid of no ghosts.
Aquesta encara sona a les sessions Revival del Cocodril que realitzem. Aviat farà 13 anys les tardes de diumenges a la discoteca Barrocos de Barcelona, en ple centre de la ciutat, al carrer Aribau 242. Què esperes per venir? Ens ho passem molt bé. Per cert, ara hi ha gent que creu que s'ha inventat els tardeos. S'han posat molt de moda els tardeos, però nosaltres ho fem des del gener del 2012 cada diumenge. Abans érem pràcticament els únics que punxàvem èxits per ballar dels anys 70, 80, 90 i potser principis dels 2000, que ja tenen història. Però ara, tots els que fan tardeos posen lo mateix. Sí, els que van dirigits sobretot a gent de més de 40, 45, 50 anys. No hi ha gaire diferència entre una sessió i una altra. No sé quant temps durarà això. La millor del mes de setembre va significar el ressorgir de la gran Tina Turner. What's love got to do with it? Què tiene que ver el amor con él? Va significar el ressorgir de Tina després d'una llarga etapa de fracassos, després de la seva separació artística i matrimonial d'Ike. You must understand the touch of your hand makes my pulse react. That it's only the thrill of boy meeting girl, opposites attract. It's physical, only logical. You must try to ignore that it means more than. I've got cause to be. There's a name for it. There's a phrase that fits. But whatever the reason, you do it for me. Oh, what's love got to do? It's got to do with it. Va significar que Tina Turner passés de l'oblit a la glòria i que es tornés a convertir en el que sempre havia estat, una superestrella. Tina havia nascut a Tennessee el 1939 i va marxar el 2023 des de Suïssa. La millor cançó del mes d'octubre d'aquell 1984 era del mestre Stevie Wonder i era també d'una pel·lícula. En la seva versió maxi, en la seva versió de luxe, pensada sobretot per discoteques i per emissores de ràdio, la cançó començava amb el so identificatiu dels telèfons. Dels telèfons del 84. Ara cada telèfon sona diferent.
dona-li un telèfon d'aquells amb el disc, amb els números, a un jove i a veure què fa. I just call to say I love you. Ara els telèfons fan de tot menys trucar. I just call. Ja sabeu que a molta gent no li agrada trucar, sobretot als més joves. Prefereixen missatges escrits i altres sistemes de comunicació. I just call. Han canviat una miqueta les coses. Però en aquell 84 m'agradava dedicar-te aquesta cançó. Una cançó d'una pel·lícula molt divertida, La Mujer de Rojo. Si no l'has vist, a veure si la pots repescar i rius una mica. No New Year's Day to celebrate. No chocolate cup of candy hearts to give away. No first of spring. But what it is something true, made up of these three words that I must say to you. I just call to say I love you. I just call to say how much I care. I just called to say I love you, and I mean it from the bottom of my heart. No summer's high, no warm July, no harvest moon to light one tender August night. No autumn breeze, no falling leaves, not even time for birds to fly to southern skies. No Libra sun, no Halloween, no giving thanks to all the Christmas joy you bring. But what it is, though oh so new, to fill your heart like no three words could ever. I just called to say I love you. I just called to say how much I care about you. I just called. I just called to say I love you. Yeah. I just called to say how much I care. La versió deluxe, la versió maxi, no acabava aquí. I just called to say I love you. Només trucava per dir-te que t'estimo.
I tu ja ho saps. Però m'agrada recordar-t'ho. Stevie Wonder, autor, intèrpret, activista, nascut a Michigan el 1950. Bueno, va començar que era un crio, eh? Hi ha uns primers vídeos de les primeres gravacions de Stevie Wonder per la Tamla Motown, que no sé si tenia 12 o 13 anys. Sí, sí. Però poca conya, Stevie ha venut més de 100 milions de discos. La cançó més important del mes d'octubre del 1984, la de novembre, he comprovat en els meus bolos, a les festes majors d'aquest estiu, que coneixen la lletra fins i tot els més joves. I algú al meu costat em deia: ah, esclar, és que els punyeteros saben anglès. Sí, els agrada molt aquest tema de Wham. Un duet britànic que només va durar 5 anys, del 81 al 86. La cançó, Wake Me Up Before You Go Go. Del duet britànic Wham. La millor cançó del mes de novembre del 84. Wake me up before you go go, és a dir, desperta'm abans de marxar. El seu component i el més conegut, George Michael, nascut a Londres el 1963, va marxar molt jove, el 2016. Aquesta horeta de programa dedicada a les millors cançons de cada mes de l'any 84 m'ha donat alegria per recordar temps molt macos de ràdio i de vida, però també una miqueta de tristor, perquè ja ens falten uns quants, d'aquests. Bé, l'any de 84 acabava amb el primer gran èxit de Madonna, que es va convertir amb el temps en la reina del pop. Like a Virgin. Baby.
Like a Virgin. Like a Virgin. Hey. La millor cançó del mes de desembre d'aquell 1984 amb Madonna, esclar. Like a Virgin. Espero i desitjo que aquest passeig per la màquina del temps de fa 40 anys hagi estat agradable per tu. Algú va dir, madurem amb els danys i no amb els anys. Radio Marca. Ei, has connectat amb el Coco? Sintonitzes Radio Marca Barcelona. A la FM 89.1. I a tot el món a través de l'app gratuïta o d'internet, radiomarcabarcelona.com, i tant en directe com en diferit. Allà pots recuperar els últims programes emesos per si no et vols perdre res. Radiomarcabarcelona.com. Escolta'ns en diferit o descarrega els àudios i porta'ls amb tu. Ja saps que al mar o a la muntanya, el Coco t'acompanya. Ens trobaràs en directe els matins de dissabtes de 6 a 8. Bueno, ens pots escoltar cada dia, perquè diumenges tenim 3 hores més de Coco per tu des de les 4 de la matinada i fins a les 7 del matí. I de dilluns a divendres, cada matinada de 4 a 6, per si vols somiar despert o per si no pots dormir. I recorda que les tardes de diumenges seguim ballant a la discoteca Barrocos, Aribau 242, diumenges, des de les 6 en punt, sessió Cocodril Club. I ens ho passem de bé, oh, cada vegada en som més. Aribau 242, diumenges tarda, no t'ho perdis. Cocodril Club amb Albert Malla. I per acabar el programa, digue'm una cançó que t'hagi fet ballar. Ah, i aprofita també per dir-me quina era la teva discoteca preferida. Fes-ho per correu electrònic aquí a Cocodril Club, tot junt, cocodrilclub@gmail.com. Així ho ha fet en Manuel Roma, que ens diu: una de mis discotecas preferidas era el 464 de Barcelona, y la compartí con Juan Romero, también oyente del programa. Eran los domingos del 74-75. También la disco Venus 2000. Recuerdo con especial cariño el rápido que ponían para calentar la pista, que era el tema de amor de Barry White. Y como lento ponías Me Amas de Sharif Dean. Ah, mira este. Dice, cada vez que escucho estas canciones me trasladan. I love you more than words can say. I love you. Yes, I do. Me trasladan a esos momentos queridos y añorados. Do you need me? I need you like the rose needs water. I need you. Yes, I do. I és que llavors les discoteques posaven lents. The years have rolled over. I a vegades tot era més fàcil. Stronger and stronger. The years have rolled over our love. Stronger and stronger. Do you love me? So much that I hurt myself. I love you. Yes, I do.
I need you like the rose needs summer. I need you, yes I do. More than words can say, I love you, yes I do. Doncs Manuel Roma, t'agraeixo que t'hagis recordat d'aquesta cançó que feia segles que no sonava al programa, però jo recordo que quan va sortir agradava a molta gent. Era 1973. I need you. Do you love me? Yes I do. Me amas? Era Sharif Din. Va ser el seu One Hit Wonder, l'única cançó d'ell que va funcionar. Sharif Din havia nascut a Casablanca, a la mítica ciutat de la pel·lícula, també mítica, al Marroc, el 1947. I va marxar el 2019 a Argèlia. Ens diu el Manuel que per fer la transició de lents a ràpids, que s'ha de fer d'una manera fina, oi?, i no brusca, i encendre els llums poc a poc, perquè durant els lents gairebé s'apagaven tots, posaven el tema de mort al Love Theme del gran Barry White, que sabràs, Manuel, que també va ser la primera sintonia que va identificar aquest programa des que vam començar l'octubre del 93. Vam pensar que això era un tema amb categoria per definir la nostra filosofia. Barry White havia nascut a Texas el 1944 i se'n va anar el 2003 esperant un trasplantament de ronyó a Los Angeles. En el seu cercle més proper a Barry White el coneixien com el mestre. Bueno, aquest tema és instrumental, però ja sabeu que tenia una veu prodigiosa que ens va fer ballar molt a les discoteques dels anys 70 i 80. El vaig veure en directe l'octubre del 88 al Palau d'Esports de Barcelona. També sabeu que en els últims anys, segurament per manca de creativitat musical, molts DJs i productors fan remixes de grans clàssics. Alguns d'aquests remixes destrossen absolutament l'original i se'ls podien ficar allà on els hi càpiga. Altres, bueno, no estan malament perquè, clar, tenen un ritme que és el que es porta ara i que fa ballar més a la gent. Doncs s'han atrevit amb el nostre mític tema d'amor de Barry White. Han fet això. Ho poso com una curiositat només per desitjar-vos que procureu ser feliços, com sempre. Cocodrils. Cocodril Club. El programa Revival de l'Albert Malla.